Déu la guard, amics i amigues, és un plaer per a mi de poder presentar avui En dansa, d'en Ramon Soriano, en coincidència amb el 70è aniversari de la Constitució dels Dansaires, l'any 48, quan encara no eren els dansaires, sinó la Colla Penedès, i la inauguració de la Pira de Santa Teresa. Gràcies, doncs, als organitzadors d'aquest acte, els dansaires, en primer lloc, i l'editorial Andana, i l'arxiu comarcal, una vegada més s'han refiat innocents de mi, perquè digui algunes paraules. De mi, que no només no soc vendrellenc, jo soc fill d'Igualada, pitjor encara, durant 15 anys vaig viure a Calafell, sinó que ballo bastant malament, i a més, quan he de repartir a la plaça tot sovint m'equivoco. No hi fa res, però, perquè el que avui ens aplega aquí és l'encís i el goig de ballar sardanes, de sentir entre els dits el caliu de l'altre, i de seguir amb tot el cos l'encís d'una tonada que es descapdella, que se'ns emporta, i acabar tots alhora a l'esquerra, i de picar de mans aleshores. I dic que és un plaer, això de ser aquí i ara, perquè s'escau que el que he de fer, que és parlar-los bé d'aquest llibre, no em costarà gens ni mica, és a dir, que no hauré de fer cap paperot ni dir el que no penso, que és una cosa que sempre fa una certa angúnia. I això, perquè En dansa, d'en Ramon Soriano, que és la crònica novel·lada d'alguns dels molts viatges que els dansaires han fet arreu del món en el decurs dels últims anys, tot removent cel i terra per aconseguir l'angular perfecte i fer que la catalanitat vagi de bracet amb la universalitat, doncs En dansa està molt bé. I si dic que està molt bé és perquè a mi, que sóc un home de lletres prim mirat de mena, m'ha sorprès. I m'ha sorprès agradablement, molt agradablement, que me l'he llegit, vull dir, sense fer un sol badall, i estic convençut que a tots vostès els passarà el mateix, així que s'hi posin. I és que en Ramon Soriano, i si no ja m'ho diran en acabar el llibre, no només és un dansaire que du el ritme a dins, ni un músic que ha escrit unes sardanes que són d'allò més enciseres, a més d'un fotògraf exigent, sinó que és un contaire de raça, també. Algú a qui li agrada de jugar amb les paraules, de saborir-les, de paladejar-les. Un narrador que sent a flor de pell el plaer de contar, el goig d'explicar-se, el delit d'anar parant davant dels ulls dels qui l'escolten les moltes i molt curioses coses que ha vist mentre tombava per aquest planeta i que experimenta una font de satisfacció cada cop que troba una nova imatge, que se'n surt a l'hora de descriure el que va sentir aquell dia, tot sobrevolant el Gran Canyón, o travessant el desert en tractor, o endinsant-se al congost de Petra, o tombant de nit els passadissos d'un hotel mentre fora trona i llampega, amoïnat perquè l'endemà no podran ballar si segueix plovent d'aquella manera. I això ho fa amb un estil acolorit, bigarrat, expressiu, de pinzellada densa, que a cada tombant de la frase mira de trobar la nota justa. I ara els diré una cosa de què estic ben convençut. I és que en Ramon s'ho ha de passar tan bé escrivint com contejant, com ballant sardanes. Perquè el que diu, ho diu amb ganes, i flueix sense entrebancs, i vessa sense excedir-se. E se non è vero, això que els he dit ara, è ben trobat. O s'ho passa també, penso, com viatjant i veient món, perquè En dansa és un llibre de viatges, també. Un llibre en què la mirada amb què el narrador s'aboca al paisatge i a la cultura dels altres, de l'Àfrica negra al sud-est asiàtic, del proper Orient a la mar Adriàtica, enllà de tòpics i circuits turístics, és una mirada encuriosida, sense aclocalls, amb un punt de morrieria, que no deixa res per apamar. I ja deu ser per això, que més d'un cop llegint En dansa m'he recordat de La volta al món en 80 dies, de Jules Verne, perquè he tornat a sentir l'embadaliment del xiquet que s'endinsa a la selva, tot passant pàgina, i es mira els gravats amb els ulls del somni. Com si els dansaires
tenaços, s'haguessin proposat d'emular en Phileas Fogg i en Passa per Tot, els protagonistes de la Volta al Món en 80 dies, en la seva apressada cursa contra el temps, enfrontats a tota mena de fenòmens meteorològics i guies turístics per a punyetes de l'entremaliada i imprevisible volubilitat dels déus d'aquelles terres, com si fossin uns nous argonautes a la recerca del velló d'or, de la fotografia perfecta o de les mines del rei Salomó, de la icona definitiva quan enfilen el desert de Núbia, del sant graal de la fotografia. I és que en dansa té alguna cosa d'enjogassadament lúdic, de fulletó decimonònic, d'àlbum de cromos, de novel·la d'aventures, d'aquelles que anaven sortint cada setmana i que al darrer paràgraf prometien més emocions encara. Per cert, que tot llegint les pàgines dedicades al país dels faraons, vaig recordar que al temple de Karnak ja s'hi havien ballat sardanes, abans que els dansaires en puntegessin una a Luxor. O si més no, és el que s'imaginava en Josep Pella i Forgues, a la seva història de l'Empordà, que va aparèixer el 1883, on suposa que la sardana ve de l'illa de Sardenya i que era la dansa nacional dels sards, que al seu torn s'establirien a la Cerdanya, al Pirineu, donant el nom, segons ell, d'aquesta comarca. I com que se sap que els sards formaven part de la coalició de pirates que va saquejar el litoral d'Egipte en temps de Ramsès II, i que aquest faraó, després de vèncer-los a la batalla de Kadesh i d'esclavitzar-los, va convertir algun dels caps d'aquesta gent de mar, ferotges, famosos pel seu coratge, en la seva guàrdia personal. Doncs temps li falta a en Pella i Forgues per deduir que els guerrers que apareixen als murs del temple de Karnak, amb l'espasa cenyida, agafats de les mans, bé deuen ser els sards de la llegenda, ballant sardanes. I fins i tot ens dona els noms amb què se'ls coneixia: Sartinau, o Sairdina, o Xardana. Unes notícies que de ben segur, en Pella i Forgues, sabia de primera mà pel seu amic el reusenc Eduard Toda, diplomàtic i arqueòleg, que havia estat fent excavacions a les rodalies de Luxor i que va dur a Catalunya 5 mòmies, una de les quals, corresponent a un infant, és la que s'exhibeix avui a la Casa Museu Víctor Balaguer a Vilanova. I no s'acaba aquí l'ombra de Karnak entre nosaltres, perquè fins i tot mossèn Cinto, Verdaguer, amic d'en Pella, el poema L'Empordà evoca aquells relleus, el temple de Karnak, i la visió d'aquells balladors 3 cops mil·lenaris, quan diu, tot comparant una rotllana a un prat virolat de flors. I la roda de flors donava voltes, com la roda d'un torn de terrisser, i voleiaven, cavalleres soltes, com raigs de llum damunt d'un claveller, i es movien airoses les vermelles barretines pel so del fluviol. Oh, Catalunya, de ton camp, roselles, que ja coneix fa 3.000 anys lo sol, Karnak pintaixa gent en sa muralla, amb aquell tros de púrpura en els fronts, com feren tremolar en greu batalla el tron de granit dels faraons. El que no sé és si els dansaires varen sentir aquell dia a Luxor que no estaven sols mentre ballaven, ni que fos sense moure's, suspesos en el temps entre 2 segles, o si varen sentir el drim de les armes d'aquells balladors tan bel·licosos. I on també es van sentir sardanes, a l'Àfrica, fou al cor del Sàhara, en un oasi allunyat de totes les rutes on el capità Pere Martí, un exiliat de l'exèrcit de la República, mal viu i es consumeix, tot traguejant i expulsant-se les mosques, sota l'ardor d'un sol immisericorde. O si més no, és el que explica Nicolau Maria Rubió i Tudurí a la seva novel·la No ho sap ningú, escrita a finals dels anys 50, en què s'imagina que el seu personatge, enyorat de la terra, sent cada dia sardanes, negra nit, sota la lluna del desert, en una vella gramola. I més encara, perquè va ser al Marroc on Antoni Juncà, que era empordanès, va escriure la sardana
lluny de la pàtria, l'any 1905. I també va ser en una caserna marroquina on en Jaume Bonaterra va compondre La Cabra d'Or, l'any 1918. I fou en un hotel del Caire, on l'Emili Saló, a finals dels anys 50, van pescar-se l'esperitada tramuntanada, tan difícil de ballar, per no dir impossible, que potser era el mateix hotel on van fer nit els esforçats dansaires. I potser també van acabar ballant sardanes a tocar de les piràmides els 50 catalans de la Legió Estrangera Francesa, antics combatents republicans, que l'any 1941 varen homenatjar-hi en Gabriel Alomar, l'intel·lectual i polític republicà exiliat a Egipte poc abans que morís i fos enterrat a les envistes d'aquestes piràmides. I no eren sardanes, també, el que la intrèpida periodista Isabel Serra va veure que ballaven una colla de xicots berbers l'any 1908 al ritme d'un rústec flabiol de canya, d'una caramella, en un capdamunt de les muntanyes del Rif, tal com explica en un dels seus reportatges a la revista Feminal, uns xicots que després, davant del seu astorament, varen explicar-li que és que havien viscut alguns anys a Catalunya i és per això que en sabien. Ja ho veuen, doncs. De les ribes del Nil, al fons del Sàhara, o a la serralada de l'Atles, en un moment o altre de la història, sempre hi ha hagut algú a punt per ballar-ne una. Res, però, que toqués vores amb aquella colla de ventrellencs esperitats, empesos per la mestralada, que han ballat sardanes a Petra, i a Wadi Rum, i a Palmira, i a San Francisco, i al Gran Canyón, i al Taj Mahal, i a Jaipur, i a Venècia, i a Dubrovnik, i a Corfú, i a Santorini, i a Olímpia, i al desert de Dubai, i a Phnom Penh, i quina enveja, no treu? Tot i que ara, ben mirat, també el podrem fer nosaltres, aquest viatge ben arrepapats al sofà de casa, amb una manteta a les cames i una tassa de te a la tauleta. I un bon llibre a les mans, esclar, en dansa, escrit per Ramon Soriano i protagonitzat pels dansaires, que és el que avui hem vingut a presentar en aquest acte. I espero, sincerament, en nom de tots els dansaires i de tots els bons sardanistes de la comarca, que s'ho passin molt bé llegint-lo.